del mes d'abril fent camí cap al mercat, pel pont vell que portava a la ciutat. Grups d'homes marxant amb el cap ben alt, amb pas ferm em passaven pel davant. Ni gaites ni tambors, eren joves sense por, en silenci avançaven decidits. Quan el riu va ressonar el repic del campanar, travessant la boira del matí. Després de segles d'enganys i de precs mai escoltats, la venjança els cremava a les mans, honrant les veus dels seus avantpassats que cridaven justícia i llibertat. En defensa de l'honor i la pàtria del seu cor, amb coratge encaraven l'enemic. Els seus noms mai oblidats i per sempre recordats, travessant la boira del matí. Passats dies de combats, orgullosos van hissar la bandera del seu poble maltractat. S'estimaven més morir sota el cel del seu país que no viure sota el jou del rei veí. De sobte en la foscor tempesta de plom i foc, des de lluny se sentien els seus crits. Quan les bales dels soldats van ploure sense pietat, travessant la boira del matí. En caurà l'últim valent, un xisclar sord creua el cel, les campanes ressonaren contra el vent. En record del trist destí de tots els que van morir en la lluita d'aquells 6 dies d'abril. Observats per tot el món, aquells màrtirs de l'honor engendraven d'una causa la llavor, la flamada llibertat.